Al Nou Esportiu, la Lliga més dual. Ara que començarà la competició, el diari publica un especial amb totes les plantilles de primera. En pàgines interiors, però, el tema és un problema central. La cerca del defensa està encallada i sembla clar que el Barça no fitxarà. Messi al capdavant del Barça el dia del Llevant és la portada de l'Esport. El diari afirma que el davanter ja està recuperat i serà el líder de l'equip diumenge. En pàgines interiors, el diari recull les declaracions de Keita a Radio France International, que afirma que va marxar del Barça per motius fiscals. Tres temes de portada a Mundo Deportivo. El tema central que domina la pàgina és l'arrencada brutal del Barça. 5 partits i un títol en 15 dies. A dalt a l'esquerra, el gran torcebraç entre Alexis i Pedro per ser el tercer davanter del Barça. I a la dreta, 47 milions per Cesc, l'última temptació del Manchester United. A l'Ara aborden com Martino s'ha fixat en el planter. Dongu i Banyac, talent diferent per arrodonir l'estil. Al País podem llegir que la premsa brasilera publica que Sandro Rosell, a través d'una empresa, hauria cobrat 8 milions per partits de la Canarinya. Les autoritats ho estan investigant. A Anglaterra també comença la seva lliga, la Premier, aquest cap de setmana. A AI, la versió resumida de The Independent, ofereix una guia de la competició. També parlen de l'arrencada de la Premier a Xile. L'Esportiu El Gráfico l'anomena la Premier de Manuel, ja que Pellegrini serà l'entrenador del Manchester City.